però a mi m'interessava molt un aspecte, que era, fixeu-vos que els termes eròtics o bé són clínics, és a dir, són, els empren els metges, o els emprem moltes vegades amb referències doncs, de males paraules, no? Dels famosos tacos, doncs, tant el, totes aquestes aspectes. Em va sentir també que ja sabeu que per culpa les dones, no? Sempre menyspreades, un cunyàs és una cosa negativa i una cosa collonuda és una cosa positiva. Aleshores, doncs bé, a mi m'interessava veure si jo seria capaç de, amb humor, perquè era el primer llibre amb què jo vaig provar de fer, doncs de ser absolutament irònica, i amb humor podia tractar dels temes eròtics. És a dir, es necessitava molta subtilitat, es necessitava aprendre com es havia de fer. Perquè en aquella època, doncs, em penso que és que els vaig escriure abans de o entremig de Dins el darrer blau, de quan feia doncs, la documentació de Dins el darrer blau, com a un element de sortir de l'horror que comportava doncs, haver de portar els jueus a la foguera sense cap possibilitat de salvar-los. No? Que això és quan els escriptors expliquen que tenim amb els personatges una relació absolutament absorbent, i si vosaltres que escriviu també segons a quin punt segur que la teniu, doncs és absolutament veritat en relació a que algun personatge que et cau bé, doncs et cau molt bé i procures doncs, estimar-lo fins al final, i quan et cauen bé i els has de portar a la foguera és que jo ho passava fatal. I per tant, per desengraçar de l'horror, perquè en aquella època estava anant molt a l'Arxiu Històric de Madrid a mirar els legajos dels jueus i llegint sobre això, doncs em van servir una mica per descansar d'aquesta qüestió. En el sentit que jo crec que la vigència d'aquests contes ara no és tant pel moment que es va publicar, sinó pel que poden aportar ara, no? I jo crec que no sé si he tingut temps de llegir-los o si en el seu moment algú els va llegir o no, però crec que la Carme fa en aquests contes un treball molt subtil de càrrega de fons, no? De destruir els tòpics, però no els tòpics que poden arribar fàcilment a la gent, sinó des de dintre, des del llenguatge mateix, no? I això, bueno, la Mita ho explica molt bé, i em sembla que és plenament vigent ara, i que segurament si es fes amb aquesta intencionalitat ara, evidentment que no serien els mateixos contes i els personatges serien uns altres i tot plegat, però el tractament profund del que comporta és absolutament modern.